El carril bici per a vianants de Sant Pere de Torelló mor ara mateix al polígon del Pla de la Guàrdia. Durant els darrers anys, l'Ajuntament ha anat completant les diferents fases per tal que anar a treballar a peu o en bicicleta sigui una alternativa real. Ara, amb l'ajut de la Diputació de Barcelona, fan un pas més. Han començat les obres perquè el carril bici cobreixi tot el lateral de la carretera BB-5224 dins el terme de Sant Pere. Arribarà fins a la cruïlla de la Font Santa i això permetrà fer una circunvalació per pistes rurals. La inversió de 170.000 euros l'assumeix la Diputació de Barcelona. I que això en 3-4 mesos ja serà una realitat palpable i feta, no? I per tant podrem comptar que hi ha tot el que és el tram de Sant Pere de Torelló, hi haurà aquest carril bici peatonal. I això doncs, sempre és un element doncs, positiu, que fa que la gent pugui accedir-ho i que la ciutadania es pugui moure des d'un altre concepte, que no és només en vehicles, sinó a peu i en bicicleta, i això que tenim que és positiu. A la llarga hi haver-hi tota la resta de la Vall d'Augès. Ara bé, l'objectiu a llarg termini és que el vial per a vianants i bicicletes comuniqui els tres municipis de la Vall d'Algès, Torelló, Sant Vicenç i Sant Pere. El proper pas és el tram entre Torelló i la variant de la Vall d'Algès. El carril bici forma part del projecte de construcció d'una rotonda a la confluència entre la carretera i el carrer Progrés de Torelló. Des d'aquí, el vial s'eixamplarà per millorar en seguretat i s'hi habilitarà el carril bici. L'obra llargament reivindicada a Torelló s'ha de licitar en els propers mesos.